Benvinguts, ja som a la 15a edició del nostre programa Maresme Esport. 4 mesos des que vam començar una tasca informativa necessària i útil amb un tractament proper de la informació local fugint de la tergiversació de les informacions que genera l'esport. Avui, com és norma general, tornem a tractar un bon nombre de temes al voltant de les entitats esportives amb més rellevància. És del tot palès que tots els clubs esportius demostren el seu tarannà social en el seu poble o ciutat amb una especial projecció comarcal. És ben clar el perfil esportiu com es veu reflectit en clubs com el Club Excursionista Teià. Els teianencs han celebrat ara la seva 8a caminada popular, que no para de créixer en nombre de participants any rere any. Cal dir en aquest sentit que els 750 muntanyecs van recórrer 11 quilòmetres pel parc de la Serralada del Litoral per acabar la caminada amb un esmorzar popular i una entrega de samarretes a la plaça de la Vila. Avui parlarem d'aquest tema i de molts altres. Si voleu més informació de l'esport més local, val a dir que ara també ens podreu veure diàriament a les 9 del vespre, després de l'informatiu maresme.info, dissabtes i diumenges a 2:15 de la tarda, horari de plena efervescència del nostre món esportiu. Comencem!